Funcional, ecològic, bonic, barat, càlid, són alguns dels atributs del disseny escandinau. Empreses com IKEA o H&M, de nacionalitat sueca, s'han convertit en referència a tot el món en quant al disseny contemporani. Justament el dissenyador Nils Svensson ha il·lustrat algunes de les campanyes de H&M. Nils es va plegar fins a Alacant per impartir una classe magistral i, naturalment, nosaltres aprofitarem per a conèixer-lo. Amb només 10 anys al món del disseny gràfic, Nils Svensson s'ha convertit en un dels dissenyadors suecs més reconeguts. Els seus treballs amb grans firmes internacionals, però, no li han fet perdre la humilitat. Nils Svensson és dels que no s'amaguen a l'hora de reconèixer les errades. Tu tractes d'ensenyar a partir dels errors. Esta filosofia no és molt espanyola. Amb quina cara es queden els teus alumnes? L'efecte és com de sorpresa. No és molt comú per a la gent prendre aquesta perspectiva. Encara que no crec que hi hagi diferències entre Suècia i Espanya. Quan jo faig aquest tipus de presentació, la gent se sorprèn. Tal volta, admetre l'error és més provocatiu en el nord d'Europa. I al mateix temps, la gent està més preparada per a fer-ho. Un exemple clar d'un mal disseny. No puc recordar ara cap bon exemple. El disseny dolent està per tot arreu, en formes diferents. I això és el que hem de canviar els dissenyadors. Molt considerada amb els teus col·legues, parlem dels teus treballs. Quins no t'agraden? Sí, molts. En la meva conferència ho explique. Quan Sony i Ericsson es fusionaren, m'encarregaren un catàleg per als empleats que explicava les raons de la fusió de les companyies. I este projecte va caure. I no estic gens satisfet amb el resultat. Crec que ho vaig fer realment malament. I un del qual estigues molt satisfet? Sí, aquest és el projecte de llibre del qual estic més satisfet. El vaig fer per a una editorial. I quan treballes per a tu mateix, de vegades pots aconseguir un resultat que et faci feliç. Els dissenys de Nils Svensson han il·lustrat les campanyes d'empreses com H&M, Sony, eBay o Volkswagen. Ha alternat els seus treballs com a dissenyador amb la il·lustració i l'animació. Fa 2 anys va cofundar l'agència Sweden Graphics, tot un referent al país escandinau. Disseny i Suècia són sinònims? En unes quantes ocasions ha vingut gent directament del Japó només a visitar el meu estudi. Hi ha una espècie de gravitació del disseny mundial al voltant d'Escandinàvia i concretament d'Estocolm. L'última volta que vaig estar a Barcelona, algú em va preguntar si era possible que els suecs feren un mal disseny. Jo estic ací per a respondre a aquesta pregunta amb un sí rotund. Es pot dir que el disseny a Suècia té un abans i un després d'IKEA? IKEA ha sabut captar la idea del que ha de ser el mobiliari modern. I ha influït molt en la gent. Crec que avui dia hi ha una necessitat de viure en una casa envoltada de disseny. I si no tens els diners per accedir al disseny més car, pots recórrer a IKEA. Quins dissenyadors t'agraden? Crec que el que més m'agrada és Javier Mariscal, d'Espanya. I també un artista americà, Keith Haring. Tal volta s'assemblen un poc. M'agrada el naïf, directe, més pròxim al disseny. També Milton Glaser, un dissenyador americà. És un dels meus preferits. Escoltes música mentre treballes? Què t'agrada? I buy a lot of vinyl
Compre molts discos de vinil. Escolte tota mena de música, escolte discos vells com els de la Steve Miller Band, que és la meva favorita. També m'agrada molt el grup suec Studio. El disseny gràfic és imatge i la imatge ens remet de seguida al cine. Quines són les teves pel·lícules de capçalera? M'ha influït i m'he inspirat en l'animació de Jan Svankmajer, que treballa amb stop motion. Ell té una fantàstica versió d'Alicia a través de l'espill, crec que és Itxa, o d'Alicia en el País de les Meravelles, de Lewis Carroll. No volem desaprofitar el teu talent i abusarem de tu. Dissenya'ns un esborrany de capçalera. Ah, yes. Cool.